Avui preparem aquests bunyols de vent. Els podrem menjar ensucrats o també farcits. Per preparar-los necessitem 350 ml de llet, 75 d'anís, 200 grams de farina fluixa, 4 o 5 ous, 25 grams de sucre, 8 grams de sucre vainillat, un quart de cullera de cafè de canyella, un quart de cullera de cafè de matafaluga, la pell d'una llimona i crema catalana per farcir-los. Surten uns 40 bunyols. Si els voleu farcir tots, necessiteu mig litre de crema. Per començar, agafem la farina i afegim un punt de sal, la canyella, la matafaluga, tamitzem i reservem. Per altra banda, en un cassó posem la llet, l'anís, el sucre vainillat i mentre l'escalfem hi ratllem la pell d'una llimona. Remenem suaument i abans de que arrenqui el bull afegim la farina de cop. Seguidament remenem enèrgicament un minut fins que ens quedi ben integrat i la pasta es desenganxi una mica de les parets del cassó. En aquest punt retirem el cassó del foc i afegim els ous d'un en un. Ens emetrà entre 4 o 5 ous. Tot depèn de la mida dels ous i la farina. En el nostre cas hi hem posat 4 ous sencers i una clara que ens havia sobrat d'una altra recepta. I quan ho tinguem tot ben integrat, posem la massa dins d'una mànega pastissera. I en cas de que en tinguem per donar forma als bunyols, ens anirà bé una cullera de gelats. Li posem una gota d'oli, untem tota la superfície i hi posem una mica de massa. Si no tenim aquest estri, ho podem fer amb una cullera. És important que l'oli no sigui massa calent. Nosaltres els hem cuit entre 140 i 150 graus. El temps de cocció és força lent. Nosaltres per cada tanda hem trigat 12 o 13 minuts. A mesura que vagin coent, aniran girant sols. També els podem ajudar una mica, però és important no posar-ne masses perquè tinguin espai per donar la volta. Preparem una safata amb una base de sucre. I quan estiguin ben rossos, els anem traient i els anem posant a la safata. Els anem coent per tandes, però penseu que si l'oli és massa calent i els feu més ràpid, ens quedaran crus per dins. A mesura que els anem coent, hi anem posant sucre pel damunt. I en cas de que no els vulguem farcir, ja els tenim llestos per menjar. Farcir-los és ben senzill, només cal posar la crema dintre d'una mànega pastissera amb una boquilla ben petita i amb paciència anar-los punxant un a un i farcir-los de crema. I ja els tenim. Nosaltres només n'hem farcit la meitat. El farcit va a gustos. Penseu que podeu posar un farcit de xocolata, de trufa, de nata, del que més us agradi. I poseu sucre al vostre gust i cap a taula, que de ben segur que volaran ben ràpid. I com sempre, us demanem que no marxeu sense deixar-nos un like i subscriure-us. D'aquesta manera contribuïu que el nostre canal creixi i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.